Hola, molt bona tarda. La veritat que no us mentiré. Jo ja estic pensant al cap de setmana, però és que jo sempre penso en el cap de setmana. Llavors ja venim aquí a donar-vos algunes idees d'algunes activitats que fer aquest cap de setmana. I on sóc ara? Doncs a la Via Augusta de l'Hospitalet de l'Infant, que ara la veiem així una miqueta buida, però dissabte i diumenge al migdia estarà a tope. Per què? Perquè arriba la quarta edició del Vermut Live Music d'aquí de l'Hospitalet i estem aquí amb la regidora de Turisme, Lídia López, perquè ens expliqui tots els detalls. Bona tarda. Bona tarda. La quarta edició d'aquest Vermut Live Music, que el que promet és que tot el carrer i tot el poble s'ompli de música, amb gent bevent, disfrutant, no? Sí, de fet, ja veureu que durant tot el cap de setmana, dissabte i diumenge al migdia, de 12 a 4, perquè és un vermut, tal com diu la paraula, totes aquestes terrasses estaran plenes, plenes de música en viu, plenes de gastronomia, plenes de les tapes que fan els restauradors, i hi ha molt bon ambient. L'any passat ja va ser molt espectacular i aquest any doncs, les previsions és que ho siguin també. I clar, a mi em sembla una cosa de bastant magnitud, no? Perquè parlem d'un poble d'uns 5.000 habitants i són 20 establiments els que participen, i realment en teniu molts més, no? Però 20 establiments, cadascú doncs, amb la seva música, amb la seva beguda i amb el seu menjar diferencial, no? 20 establiments que no tots coincideixin a la vegada. Sí que és veritat que hi haurà actuacions simultànies, pot ser en un restaurant o en un bar t'hi pots trobar latino i en un altre bar o en un altre restaurant t'hi pots trobar doncs, un altre estil de música, tal i com ho demanen ells més o menys, ells doncs, cadascú agafa el seu estil i simultàniament hi haurà diferents actuacions i gastronomia en diferents terrasses del municipi. La veritat és que això és un goig, és molt xulo, i fa molt, molt, molt d'ambient i a més les ajuda doncs, aquest cap de setmana, diguéssim, que és com al Pont del Pilar, o en aquest cas el cap de setmana de la Verge del Pilar, que és l'últim cap de setmana que solem tenir encara turisme, doncs abans de que entri més la tardor, doncs ajudem a que la temporada se desestacionalitzi una miqueta i els donem una mica de recolzament als locals i als restaurants del municipi. I tant, i anem per parts, perquè clar, entenc que una mica la riquesa també d'aquesta activitat o d'aquesta iniciativa és precisament que cada establiment pugui tenir un tipus de música diferent, amb el seu tipus de menjar diferent, no? Perquè cadascú, els habitants de l'Hospitalet o els visitants, puguin escollir quin és l'ambient que més els agrada, no? Sí, sí, tenim, doncs, tenim un tripti on tenim els horaris a l'estil de música i cada restaurant tindrà un estil de música amb una beguda diferent, comptem també amb la col·laboració del Vermut Miró i amb una gastronomia diferent, perquè cadascú té doncs, el seu encant i cadascú té el seu menjar diferent. I el que comentaves, no? Aquest és l'últim cap de setmana que diríem de temporada alta, per dir-ho així. No sé si la intenció no és al llarg de la temporada baixa també fer altres activitats similars a aquesta per anar contribuint a aquesta paraula tan difícil de la desestacionalització i d'ajudar els vostres restauradors. Tan difícil i tan complicada quan és un destí de sol i playa, evidentment. Sí que fem activitats durant temporada baja, però fem altres tipus d'activitats, no com aquesta, perquè hem de comptar també amb la climatologia al final. Aquesta activitat es fa al carrer o a les terrasses. És molt difícil que un bar o un restaurant no es pugui posar un grup de música dins del restaurant. Llavors es fa a les terrasses perquè és la manera de dinamitzar els carrers, de dinamitzar tota, en aquest cas, la Via Augusta que estem, i després fem altres tipus d'activitats més enfocades doncs, a rutes a peu, durant l'hivern, que és més fàcil caminar també, perquè el clima ja és un altre, però com aquest, bueno, l'any que ve ja anirem explicant quines són les altres activitats que fem, però com música al carrer, com el vermut, es fa el vermut, perquè ja ho tenim nostre i es fa el vermut. A part, clar, ja ho has dit, no? Vosaltres sou una destinació de sol i platja, però clar, en aquest cas, per exemple, és una activitat que no té relació amb la platja. No sé si és per aquesta banda d'anar ampliant una miqueta més i dir, home, l'Hospitalet, som això, però també podem ser més coses. I tant, l'any passat vam fer doncs, el Festival del Vent, farem el Petit Príncep, igual que l'any passat, i anar buscant doncs, productes que no necessitin el sol i platja, sinó que tingui un altre tarannat. Ara arribem, no? Comentàvem que ja estem arribant a aquest final de la temporada alta, allargant fins al Pont d'Octubre, també aprofitant el bon temps, no? No sé si ja podeu fer una miqueta de valoració de la temporada, si ha sigut com les anteriors, si ha sigut millor.
Les temporades mai són com les anteriors, totes són diferents, perquè dins del món del turisme influeixen moltes coses, influeix el que pugui haver en altres països, influeix moltes coses. És veritat que va costar molt d'arrencar doncs, el mes de juliol, com que va costar molt, però al final nosaltres amb qui hem de demanar com anar la temporada és al sector turístic, bars, restaurants, hotels, i ells estan satisfets, però per tant nosaltres treballem per ells. I si ells estan satisfets, nosaltres també, evidentment. Entenc d'una manera, no?, que ja porteu bastants anys, bastants estabilitzats, no?, en el tipus de turisme que teniu, molta segona residència, no? Sí, nosaltres tenim molta segona residència, també tenim molt apartament turístic, per tant, el que acollim al final sol ser doncs, el mateix turisme o molt semblat. No tenim una gran oferta hotelera, però sí que tenim molts apartaments i molta segona residència, que no deixen de ser també turistes perquè al final venen a consumir al nostre poble. Sí que és veritat que anem a buscar aquesta desestacionalització, sobretot ara amb les rutes que fem a peu, que la veritat és que tenen molt d'èxit, però vaja, al final nosaltres som un destí relativament jove, tenim una marca turística que apenas té 20 anys, però tant hem de continuar treballant doncs, per assolir aquesta marca. I tant. Doncs jo em quedo amb dues coses. Primer, que la valoració de la temporada turística és bona i segon, aquest cap de setmana, aquest dissabte i aquest diumenge, és que no hi ha excusa per no venir aquí, no? A passar-s'ho bé, a ballar una mica, cantar la música que més us agradi. Convida a tothom a que vingui perquè al final, dins del nostre dia a dia, això també ho necessitem. I desconnectar, passar-t'ho bé, estar amb els amics en una terrassa, això també ens agrada i ho necessitem amb el dia a dia. I tant, a tots ens agrada sortir al final i disfrutar del temps lliure que tenim. Doncs ja ho sabeu, aquest dissabte, aquest diumenge, el Vermut Live Music aquí a l'Hospitalet de l'Infant, quarta edició, no sé si per la cinquena haurem de preparar alguna cosa especial. Bueno, quan arribi la cinquena ja ho anem mirant. De moment que passi la quarta. I tant. Doncs moltíssimes gràcies a la Elidia López, que és la regidora de turisme d'aquí, de l'Hospitalet de l'Infant, i amb vosaltres ens veurem a la propera furgó. Adeu!